l'esperit de jove. Soc l'ànima del Pirineu i avui coneixereu un boixet de la meva llarga història. Benvingut de la Cerdanya, Heracles el vencedor. Aquí de la muntanya t'oferim vi al porró. Del país davant de nostre som els llibres dobladors, amb ferits i comandants i saltes i dragons. Maco. Sí, com és d'anar a estar parlant. On tenim? Rius i penyes encantades, sota meu veuré passar, mentre floto entre les boires que em faran al·lucinar. Com jardinera, la vall d'Eina els mostra en veure'ls serrejar per la muntanya, la faldada de flors que la Cerdanya aboquen nàixer cada jorn d'abril, i dan més brida les esquerpes d'aires, al cim de Neto maleït s'enfila, com qui, vistos les baixes de vila, volen veure-la millor des dels terrats. Baixeu a la terra plana i els tristos aconsolem. D'altres diuen que Déu, quan va haver acabat de fer la serrada, li va semblar tan bella que va plorar d'emoció. No. Potser res ha tingut a veure déus o gegants, sinó tot el contrari, uns éssers diminuts, anomenats Minaires. El que veus amb les vostres dues mans és un cim en forma de pic. Aquí. Tothom, A Minaires tens llances i jo jugant tots plegats, i al Pirineu tens llances i jo jugant dibuixats. és la candelera. Los sur de l'oceà. Violeta i rosella
exemple més en passió. Catalunya és un desfici. Visca la revolució! A caçar, recoger, a buscar, ramasser. Esforçat boletaire, cull però no pas gaire. Rovellons, pinatets, fardolins, moixegons, els darrers, camagroc, rossinyols, xampinyons, trompetes de la mort, escarlets, camassecs, tòfones i múrgoles, gírgoles i cecs. De la terra on el vaixell d'Heracles arriba. De la Costa Brava el Dionís el cep plantar. Alcem la copa per brindar. Per la serralada, Brindem! per la seva gent, Brindem! i pels prenejants, També? també. Brindem, brindem, brindem. Salut!